L'alcalde de València, Joan Ribó, ha encapçalat este dimecres a València la concentració silenciosa contra la guerra d'Ucraïna. La concentració en solidaritat amb el poble ucraïnès s'ha celebrat a les portes de la Casa Consistorial, acompanyats també de regidors i regidores de la corporació. En este acte, Joan Ribó ha recalcat que la ciutat de València diu no a la guerra i donarà suport als ciutadans ucraïnesos. Este ajuntament, esta ciutat, rebutja la guerra d'ocupació d'Ucraïna, que la guerra mai és una solució i que esta ciutat vol ser una ciutat d'acollida i, en definitiva, vol continuar sent el que ha estat sent amb anteriors refugiats i, en definitiva, vol treballar per als drets humans de totes les persones, en este cas, d'una manera molt especial, els refugiats ucraïnesos. L'alcalde també afirma que sols hi ha un responsable d'esta terrible situació que, a més, ens situa en una gran crisi econòmica. Nosaltres volem lamentar i volem denunciar l'actitud totalment intolerable del senyor Putin, del govern de Rússia, perquè, a més d'estar ocasionant una sèrie de problemes terribles a tota la població ucraïnesa, està generant també una sèrie d'elements de crisi econòmica en un moment en el qual estàvem eixint precisament de la crisi motivada per el coronavirus. Ens estem trobant en una situació respecte a l'energia, sobretot, però que veurem de seguida en el tema de l'alimentació, d'unes conseqüències que en aquest moment jo no sóc ni capaç de valorar. Però la situació és... D'altra banda, l'Ajuntament celebrarà este divendres la primera reunió del Centre de Coordinació Operativa Municipal, que estudiarà les mesures necessàries per a l'acollida de refugiats procedents d'Ucraïna que ja estan arribant a València.